Fa més de 1000 anys, Barcelona va ser arrasada per un dels homes més temuts de la península i aquell atac va canviar la nostra història per sempre. Any 985. Barcelona està governada pel comte Borrell II i depèn, en teoria, dels reis francs. Al sud, el poderós i temut Almansor, líder militar del califat de Còrdova, prepara una ràtzia. Almansor no atacava per quedar-s'hi, atacava com un pirata. Saqueig ràpid, foc, destrucció i captius. Ja havia devastat mitja península, ara tocava Barcelona. Al setembre del 985, la ciutat és assaltada. Cases i esglésies cremades, milers de morts i de presoners. Barcelona queda sola, els francs no venen. I aquí passa el més important, Borrell II demana ajuda al rei franc i no en rep. A partir d'aquell moment, el comtat de Barcelona deixa de jurar fidelitat als francs. És el pas real cap a la independència política. La ciutat queda devastada, sí, però no desapareix. Es reconstrueix, es reforça, resisteix. Els barcelonins i barcelonines demostren que no es rendeixen, que el seu cor és més fort que el foc del saqueig. I comença el camí que portarà al Principat i el cantarem com a país. Almansor va voler destruir Barcelona, aquell atac pirata va voler acabar amb la ciutat, però el que va fer sense voler-ho va ser ajudar-la a néixer com a potència. El poble de Barcelona, el poble català, aprèn que la seva força no depèn d'un rei llunyà, sinó de la seva valentia, de la seva unitat, del seu coratge i de la seva resistència. Vam poder amb aquell atac pirata, nosaltres sols, hem pogut amb moltes coses i seguirem podent si nosaltres volem estar a les nostres mans. Segueix-me si vols conèixer més històries del nostre país i comparteix perquè perdurin en el temps. Som Països Catalans. Visca els Països Catalans!